Anem a fer, i després ja us diré el que, tot el que hi ha. Vale? Vinga, començar amb la dreta a fer taló, punta, taló, temps, i un slow cost per estep a la dreta. Cous, fer, estep, temps. I el mateix amb l'esquerra, taló, punta, taló, temps, cous, fer, estep, temps. Bé, no? Vinga. 7, 8, taló, punta, taló, temps, cous, fer, estep, temps, taló, punta, taló, temps, cous, fer, estep, temps. Fem dos jazz box amb la dreta girant cap a la dreta. Vale? És jazz box amb un quart i un jazz box amb un quart. Ara aquí hem de fer a la dreta un kick, kick, stop, i a l'esquerra un flip, és a dir, enrere, flip, stop. Vale? I un pitjero. A l'obrim tanquem, sabeu què és el pitjero, no? Mireu-me. Després dels dos jazz box farem kick, stop, flip, stop i obrir, tanquem, obrir i a lloc. Sí? Fem que kick i flip, vale? Fem això que farem allà. Vinga, amb la dreta és kick, stop, flip, stop, obrir, tanquem, obrir, tanquem. Un rocking chair amb la dreta, rock davant, tornem al pes, rock darrere, tornem al pes. Pas endavant amb la dreta, mitja volta, stop i stop. Vale? Això, tot això que hem fet ho farem allà. Tornem a fer un aquí, el kick i el flip, vale? 7, 8, kick, stop, flip, stop, obrim, tanquem, obrim, allò, roc davant, roc darrere, pas, mig, stop, stop. Bé, no? Doncs pues ara ho farem un aquí, sense que em veieu. Després. Vinga, el kick i el flip, 7, 8, kick, stop, flip, stop, obrim, tanquem, obrim, tanquem, roc davant, roc darrere, pas, mig, stop i stop. Bé, no? Va, fem des del principi. Vinga, 7, 8, taló, punta, taló, temps, cous, fer, estep, temps, taló, punta, taló, temps, cous, fer, estep, un jazz box a un quart, un jazz box a un quart, i el kick, flip, obrim, tanquem, obrim, tanquem, roc davant, roc darrere, pas, mig, stop i stop. Vale, anem a fer una volta sencera, girarem un quart, a la dreta i farem pas, hup. Girem un altre quart i hook. Un altre quart a la dreta, quart, hook, un altre quart, hook. Sí? Anem aquesta volta. Vinga, 7, 8, quart, hook, quart, hook, quart, hook, quart, hook. Bàsic cap a la dreta. Bàsic, 2, 3, girem un quart, fem un hook, amb l'esquerra per davant. Un bàsic, girant un altre quart cap a l'esquerra. Bàsic, 2, un quart, i així, bueno, farem un escap. Sí? Fem la volta. Vinga, 7, 8, un quart, hook, quart, hook, quart, hook, quart, hook, bàsic, un quart, hook, bàsic, un quart, i escap. Fem-ho tot un parell de vegades. Ja està, eh? Sí. M'han dit 20 minuts i potser en 10. Ja estàs? No, queda res. 8 temps i ja està. I després queda el porn. I després queda explicar la seqüència. Vinga, fem tot des del principi, un parell de vegades, eh? Vinga, 7, 8, taló, punta, taló, temps, cous, fer, estep, taló, punta, taló, temps, cous, fer, estep, temps, un jazz box amb un quart, un jazz box amb un quart, el kick, el flip, obrim, 2, 3, 4, roc davant, roc darrere, pas, mig, stop, stop, quart, hook, quart, hook, quart, hook, quart, hook, bàsic, amb un quart, hook, bàsic, amb un quart, escap. Tornem-hi? Vinga, 7, 8, taló, punta, taló, temps, cous, fer, estep, taló, punta, taló, temps, cous, fer, estep, un jazz box amb un quart, un jazz box amb un quart, i aquí, un flip, obrim, tanquem, roc davant, roc darrere, pas, mig, stop, stop, quart, hook, quart, hook, quart, hook, quart, hook, bàsic, cap un quart, hook, bàsic, cap un quart, escap. Per acabar, hem de fer dos UVs, dos ve baixes, vale? Dreta davant, davant, darrere, darrere, i repetim, davant, davant, darrere, darrere. Ja està. És això. Fem-ho? Fem-ho? Vinga, 7, 8, taló, punta, taló, temps, cous, fer, estep, temps, taló, punta, taló, temps, cous, fer, estep, temps, un jazz box amb un quart, un jazz box amb un quart, un kick, un flip, un dit, dos, tres,
quatre, no davant, darrere, i, pas, mig, estoma, estoma, quart, cuc, quart, cuc, quart, cuc, quart, cuc, basi, cap, un quart, cuc, basi, cap, un quart, és cap, davant, davant, darrere, davant, davant, darrere. Vale, doncs som aquesta. Aquella, aquella. Vinga, 7, 8, taló, punta, taló, peus, cous, 7, 7, taló, punta, taló, peus, cous, 7, 7, un jazz box amb un quart, un jazz box amb un quart, un kick, un flip, un dit, dos, tres, quatre, nord davant, darrere, pas, mitja, quart, cu, quart, cu, quart, cu, quart, cu, base, cap, quart, cu, base, cap, un quart, farem. Ai. Ai. Les dues unes no les farem. En les primeres, les dues primeres parets, vale? O sigui, aquí hem d'afegir un pont. Un pont, un bridge. Aquí hem de fer una paret sencera, la segona paret mai l'acabarem, vale? Per tant, quan tornem a estar aquí després del bàsic, hem d'afegir uns moviments, vale? Que són 32 caps. Són molt fàcils, vale? Fem aquests 32 caps. Vinga, començarem amb la dreta, farem taló, baixem l'esquerra taló, baixem la dreta taló, baixem l'esquerra taló, baixem... Girarem cap una volta cap a la dreta, fent punta en quart, punta en mitja, punta en quart, juntem. Enrere començarem amb l'esquerra fent tou estrat. Punta, baixem, punta, baixem, punta, baixem, punta, baixem. I una volta cap a l'esquerra. Punta en quart, punta en mitja, punta en quart, juntem. És això. Sí? Fem aquests caps, vinga. 7, 8, taló, baixem, taló, baixem, taló, baixem, taló, baixem, punta en quart, punta en mitja, punta en quart, juntem, i punta baixem, punta baixem, punta baixem, punta baixem, i punta en quart, punta en mitja, punta en quart, juntem. Vale? Llavors hem de fer una paret sencera, una altra paret, i que acabarem després del bàsic, hi haurà altre cop aquest pont. Després d'aquest segon pont, o del bridge, farem una paret sencera, però no l'acabarem. N'hem fet tot. Deureu restar. Farem dos parets, el pont, dos parets, el pont. La primera paret que ve després del segon pont i haurem restar. Després farem el pas cuc, pas cuc, pas cuc, pas cuc, i d'aquí comencem, taló, punta, taló. Per tant, hi haurà una altra paret que no acabarem i ens quedarà en allà que haurem de fer el pont. Després de fer el pont en allà, és tot seguit. Anem a provar de fer... Hem fet la primera, la segona, el primer pont, anem a fer la segona, la segona seqüència, diguem, d'aquí dos, el pont, i després anem a restar. Vinga, 7, 8, taló, punta, taló, temps, cou, 7, 7, taló, punta, taló, temps, cou, 7, 7, un jazz box amb un quart, i un jazz box amb un quart, un kick, un flip, obrim, tanquem, obrim, tanquem, per davant, darrere, i pas, mig, estom, estom, pas, cuc, pas, cuc, pas, cuc, pas, cuc, basi, cap, un quart, cuc, basi, cap, un quart, és cap, davant, davant, darrere, davant, davant, darrere, i començo, taló, punta, taló, i un cou, 7, 7, taló, punta, taló, i un cou, 7, 7, i un jazz box amb un quart, i un jazz box amb un quart, i un kick, un flip, obrir, dos, tres, quatre, nord davant, darrere, pas, mitja, pas, cu, pas, cu, pas, cu, pas, cu, basi, cap, un quart, cu, basi, cap, un quart, i el pont, taló, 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 i la volta, quart, mitja, enrere, punta, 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 i la volta, quart, mitja, un quart, començo, i taló, punta, taló, i un cou, 7, 7, taló, punta, taló, cou, 7, 7, i un jazz box amb un quart, i un jazz box amb un quart, i un kick, i un flip, obrim, dos, tres, quatre, nord davant, darrere, pas, mitja, pas, cu, quart, cu, quart, cu, començo, taló, punta, taló, i un cou, 7, 7, taló, punta, taló, i un cou, 7, 7, i un jazz box amb un quart, un jazz box amb un quart, i un kick, i un flip, obrim, dos, tres, quatre, davant, darrere, i pas, mitja, quart, cu,